Joan Rovira, quin sentit té això dels 10 sentits? Això de 10 sentits va sortir en un dinar d'aquests entrenòlegs, 10 amics que ens vam trobar un dia molt casualment, comences a parlar de temes de l'ocupació, no? De si jo faria això, faria allò, com entenem, i sobretot què està passant en un país com Catalunya, en què estem tirant molt fort en la gastronomia, i com és que nosaltres no sabem pujar en aquest tren, perquè seria molt fàcil. I llavors doncs, comences a dir coses que faries, però no pots fer per situacions, perquè situacions legals no t'ho permeten, perquè la DO on estàs no t'ho permet, perquè les empreses on estàs potser tenen unes polítiques molt letrades comercialment que no poden entrar a fer segons quines coses. Llavors, escolta, no fem res de queixar-nos. Si no podem és perquè no volem. I aquell mateix any doncs treballarem en varietats d'aquestes que estan a punt de desaparèixer. Quin objectiu tenim? Com a 10 sentits bé, no pretenem pas que això sigui una font de negoci. Principalment és passar-nos-ho bé, compartir experiències, difondre-les, i tot això ho fem mitjançant un blog i intentem volem crear aquesta corrent en què la gent s'assumi i que tingui ganes de fer coses impossibles, coses que si no es poden fer doncs rebatre-ho tot, perquè no, i aquest any, amb més temps, ja que és el segon projecte que fem, vam entrar en el món aquest del joc de les garnatxes. El joc de les garnatxes. El joc de les garnatxes, el que teniu a la mà és una garnatxa negra. Una garnatxa negra que és cosina germana de la garnatxa blanca, simplement tens una mutació de color. Què passaria si traiem la pell, traiem el most, separem most i pell dels dos raïms i els creuem? Això que teniu davant és un vi negre, un raïm negre, que l'hem vinificat com a blanc, perquè el que hem fet és extreure molt ràpidament aquest most, separar-lo, l'hem macerat amb les pells del raïm blanc, hem creuat aquestes pells del raïm blanc i ha sortit això. La garnatxa negra que treballem és de la cooperativa de Pau, de l'Empordà, i en canvi la garnatxa blanca és de Bot. O sigui, estem parlant de Terra Alta i Empordà, una punta i l'altra de Catalunya. I vinifiquen els Bages, oi? I vinifiquen els Bages. Home, aquí no el